Buenas noches, les habla el sobrecargo. En nombre del capitán y del resto de la tripulación, les damos la bienvenida al vuelo de Sol Pico con único destino posible al éxito total, sin escalas, ni redes, ni excusas de mal perdedor. No tenemos paracaídas y los chalecos a la vida se encuentran mal. La companyia Sol Picó ha portat al Teatre Modern una petita revisió dels moments més àlgids dels seus 22 anys de carrera, quan Hit Wonders està construït amb peces emblemàtiques de les obres més representatives de la seva trajectòria. I, bueno, en realitat és un poc una reflexió també sobre... reflexió i exposició sobre la vida de qualsevol persona amb tots els seus fracassos. Es parla del fracàs, de l'èxit, dels bons moments, dels moments d'amor, del desamor... Està tot una mica ambientat en un vol, perquè és algo que hem fet durant molts anys, volar. I la veritat és que jo penso que pot ser qualsevol persona que es pugui veure reflectida en aquesta història. En una sola obra trasllada al món de la dansa sentiments com la por, el fracàs, els desitjos no complerts, la felicitat plena o la passió compartida. Per exemple, està la por, també és molt important, que està representada amb la gran metàfora de ballar sense, amb els ulls tapats per un jardí de cactus. Parla del risc també, de com arriscar-te fins a on pots, tal, amb unes botes que estan anclades al terra i tu intentes com volar, intentes, vas com més enllà i estàs com atrapat, però vols arriscar-te. I hi ha també una interacció que també sempre fa que assusta el públic, diu, no, per favor, ara me toca a mi. I és una part molt divertida on es parla del fracàs, en aquesta part important, com que el fracàs forma part de les nostres vides, de tots, ens agradi o no. Acompanyada per l'actor Joan Manrique, Sol Picó ha ofert un espectacle proper al públic que ha gaudit dels tocs humorístics en clau d'ironia.